Bon dia a tothom. En primer lloc, agrair a l'organització la invitació per a participar en aquesta jornada. Avui, en representació de la Direcció General de Polítiques de Muntanya, hi som la Cristina Espinal, que és la cap de secció d'actuacions de muntanya, i jo mateix, com a director. Dir-vos que els dos fa poques setmanes que es formen part d'aquesta unitat. Per tant, el que us presentarem en els propers minuts no és la implantació de cap projecte en concret, perquè no l'hem desenvolupat, per tant no parlarem de quin ha estat el paper d'algun projecte en alguna vall, municipi o comarca del nostre àmbit territorial, però l'objecte de la jornada d'avui sí que el considerem estratègic pel Pirineu, tal com han comentat l'alcalde de la Seu i l'alcalde de Rialp, i per tant doncs, forma part de la nostra estratègia. De fet, en el moment del traspàs amb l'anterior directora, l'alcaldessa de Montilla i Martinet, que vam estar comentant els diversos projectes en curs de la direcció, doncs nosaltres compartim el paper que ha de tenir l'aprofitament energètic a partir dels recursos forestals, i per tant nosaltres també coincidim i li donarem continuïtat. En aquests minuts que tenim i que compartirem amb la Sandra Franquet, el que farem nosaltres és explicar com abordem aquesta gestió forestal en el marc de l'estratègia Pirineu. Per tant, serà una mirada més regional, més pirinenca, entenent que la Sandra, doncs, la tècnica de l'Oficina Comarcal de Transició Energètica de l'Alt Urgell, farà una mirada més local, comarcal. Bé, som una prèvia, som la Direcció General de Polítiques de Muntanya ara. Fins ara fa unes setmanes érem la Direcció General de Polítiques de Muntanya i el Litoral, però amb la reestructuració del decret que veieu en pantalla del Departament de Territori, Habitatge i Transició Ecològica, doncs el Litoral ja té una direcció general pròpia, de polítiques pròpies, per tant els de muntanya ja només ens dediquem al nostre àmbit territorial, és el de les, principalment el de les comarques de muntanya. Som una unitat petita, però com veieu som una unitat transversal, integradora de moltes i diverses polítiques sectorials, que fem actuacions directament en els municipis i a les comarques en diversos àmbits. Dic això, ho explico, perquè igual algú no ens coneix exactament el nostre àmbit d'actuació. Però en l'àmbit de la mobilitat sí que tenim un seguit d'ajuts directes a la millora de la xarxa de camins veïnal i rural, la dels accessos a nuclis de població, també en neteja de neu, de vies de titularitat municipal, també amb el tema de l'habitatge, línies d'ajuts per a la rehabilitació d'habitatges i d'adquisició d'habitatges per a lloguer assequible, entre d'altres. I també participem en projectes i estratègies, com és la que comentarem tot seguit, que és l'estratègia Pirineu. La següent. Alguns ja ho coneixereu perquè hi vau assistir des de l'inici o hi vau participar en algun moment de la redacció, però l'estratègia Pirineu és el projecte estratègic per al desenvolupament del Pirineu, la igualtat d'oportunitats i doncs, enfortir l'arrelament des del punt de vista poblacional i econòmic del Pirineu. No és d'ara aquest projecte, això comença a caminar l'any 22, al maig del 22, a partir de documents inicials, processos participatius, i l'any 23, tal com veieu aquí, s'aprova l'estratègia, i aquest 24, el maig del 24, s'aproven les diferents línies d'actuació. L'estratègia Pirineu s'estructura en 8 eixos temàtics consensuats. Cadascun d'aquests eixos doncs, té un seguit de línies d'actuació, i cadascuna d'aquestes línies d'actuació hi ha unes accions amb un calendari, unes possibles fonts de finançament, qui ha de liderar cadascuna d'aquestes accions, qui ha de participar-hi, per tant, doncs, un seguit de propostes. Són propostes, és a dir, l'estratègia preveu un seguit de línies d'actuació i accions. Això és important. Dic això perquè si hi ha accions que no figuren aquí, però que des dels diferents sectors considerem que és interessant que hi siguin, s'hi poden incloure. Tal com veieu, doncs, comprenent àmbits des de tan capdals com és l'habitatge, la mobilitat, evidentment el que tractem avui aquí, la gestió forestal, energies renovables, esport, productes agroalimentaris i el turisme.
La següent. L'àmbit de l'estratègia és el que veieu aquí, a l'Alta Ribagorça, l'Alt Urgell, la Cerdanya, els dos Pallars, Ripollès, Berguedà, Solsonès i la Vall d'Aran. Per tant, aquest és l'àmbit d'actuació de l'estratègia Pirineu. El que us deia, l'objecte de la jornada d'avui aquí s'inscriu dins l'estratègia Pirineu en l'eix 3, que és el de la gestió forestal, i dins aquest eix es preveuen, o s'han previst, 4 línies d'actuació. Evidentment no explicarem cadascuna de les accions que hi ha dintre aquest, en alguna sí, perquè té a veure amb la sessió d'avui. Amb la qüestió de les xarxes de calor no hi entraré en detall perquè els companys del Centre Tecnològic Forestal de Catalunya, el Francesc Cano i el Francesc Viaplana, després desgranaran amb més detall els projectes. Però sí que perquè us feu una mica la idea. El que estic explicant ho trobareu dins de l'estratègia Pirineu, el document està penjat en línia, per tant doncs, el podeu consultar i descarregar gratuïtament. La primera de les línies, aquesta generació de demanda, doncs, es tracta d'incentivar la demanda de fusta i de productes derivats i també fomentar-ne l'ús per obra civil, obra pública, etc. etc. La segona de les línies, aquest impuls al sector de la producció de la fusta, és l'impuls a les empreses forestals, indústries de primera transformació, tot el tema, la temàtica de la formació en l'àmbit professional vinculat al sector forestal i es preveu una borsa de treball en matèria forestal. La tercera és aquesta gestió dels boscos, que aquí es preveuen dos línies d'acció. Una és el projecte Paisatges Forestals Agroforestals Resilients i un acompanyament a tots els municipis propietaris del bosc. M'he oblidat de dir que la primera, a la demanda de fusta, hi ha una actuació interessant que potser després els companys del Centre Tecnològic ho podran explicar, que és aquest hub forestal que s'està treballant des del Centre Tecnològic Forestal de Catalunya. I la darrera, que és el que parlem també en bona part avui, és aquest suport a la instal·lació de xarxes de calor en biomassa, que aquí es preveuen tres accions. La promoció de xarxes de calor en biomassa, l'assessorament a iniciatives emergents i la millora de la qualitat i eficiència dels centres logístics. Pel que fa a la primera, la promoció de xarxes de calor, com bé sabeu tots vosaltres, doncs, són una solució eficient i sostenible que permet la distribució de la calefacció a un conjunt d'equipaments i edificis. La segona està enfocada en reforçar les oficines comarcals de transició energètica fent una especialització en la gestió forestal. I la tercera doncs, és aquesta millora dels centres, és a dir, quin és el consum actual, com es poden millorar, si cal incorporar cribatge de biomassa, pelletitzadores, per tant, doncs, va en aquesta línia l'actuació. He anat molt ràpid, però perquè ens hem de compartir el temps amb la Sandra, dir-vos que no tenim capacitat per imaginar-vos, per tirar endavant totes i cadascuna de les línies d'actuació i accions que preveu l'estratègia Pirineu. Però sí que hem començat a treballar alguna d'aquestes accions. Precisament doncs, els dos àmbits en els que estem treballant per tirar endavant alguns projectes concrets és el tema de l'habitatge, el primer, i l'altre és la gestió forestal. I aquí sí que estem treballant doncs, amb el Centre Tecnològic per intentar avançar doncs, amb aquestes xarxes de calor en diversos pobles del Pirineu. Per tant, el repte que tenim a més a curt termini és habitatge i el de la gestió forestal. Els altres també hi són, òbviament, però projectes concrets que participin de l'estratègia, doncs, la direcció amb els recursos que tenim, doncs, sí que treballarem conjuntament doncs, amb ja sigui l'Agència Catalana de l'Habitatge per tirar endavant amb l'habitatge, però amb el tema forestal, doncs amb el centre i amb altres actors claus que considerem. El que us deia fins a un moment, són accions que preveu l'estratègia. Si al llarg de la jornada d'avui o al llarg dels propers dies, mesos, creiem que hi ha accions que són d'interès pel sector i que es poden incorporar a l'estratègia, parlem-ne, afegim-ho, descrivim-lo, quantifiquem-lo amb temps, amb recursos i mirem d'incorporar-lo. Per part nostra res més, tant la Cristina com jo i la resta d'equip a disposició i qualsevol qüestió doncs, ens podeu escriure i fins aquí. Merci.
Arrenquem de nou. Arrencarem amb la Sandra Franquet, que ara sí que ja tenim la presentació preparada. La Sandra és la tècnica de l'Oficina de Transició Energètica d'aquí de l'Alt Urgell, i el que ens es vindrà a explicar amb la seva presentació ens farà una contextualització de temes de transició energètica de Catalunya, i després concretament també ho explicarà, ho aterrarà aquí a la comarca de l'Alt Urgell. Doncs, si us sembla, comencem, Sandra. Aquí tens el micro. Està bé. Tu vols passar tu? Sí. Sí? I així no surto ja tant. Bé, bon dia a tothom. Com bé ha dit la Marta, jo sóc la Sandra, sóc la tècnica que està al capdavant de l'Oficina Comarcal de Transició Energètica de l'Alt Urgell, de l'OCTE. Ràpidament, perquè no conegui les OCTEs són unes oficines oficines de transició energètica que naixem arrel d'una iniciativa de l'ICAEN, pensem de l'ICAEN, per la necessitat de descentralitzar una miqueta tot aquest impuls que s'està donant a la transició energètica i que s'aterri també una miqueta que des dels territoris comarcals. Val? Com comentava la Marta, us faré una petita contextualització d'on estem a Catalunya. Val? Per això m'agradaria començar parlant de la Proencat. La Proencat és un document, d'acord, que fixa les perspectives del sistema català energètic a llarg termini. D'acord? La Proencat 2050 fa una petita perspectiva de la necessitat dels consums i de la demanda energètica, com variarà en els propers anys. Val? Evidentment, la Proencat també està basada una miqueta en la llei del canvi climàtic, amb les bases del Pacte Nacional per la Transició Energètica, i van una miqueta en la mateixa direcció. Tal com us deia, la Proencat estima que la demanda del consum elèctric d'aquí al 2050 es multiplicarà en un 2,3%. Val? Llavors hem de ser capaços de poder assolir tota aquesta nova demanda que hi haurà d'energia elèctrica. En aquest cas, la Proencat ha detectat, val, que per la potència prevista que s'hauria d'instal·lar d'energies renovables hauria de ser, fa una diferenciació, primer de tot, entre el sòl urbà urbanitzable i sistemes, que sistemes vindrien a ser tot el que ve a ser la xarxa viària, xarxa ferroviària, d'acord? I després en sòl no urbanitzable. Quan parla d'edificis, sobretot es referència al potencial de fotovoltaica en teulada, d'acord? Llavors, serien aquests 11.144 megawatts que serien necessaris del 60% del potencial detectat en teulades. D'acord? Després hi hauria terra o pèrgola, sempre en sòl urbà i urbanitzable, aquests 2.614 megawatts, que seria el 100% del potencial que s'ha detectat. I després ja vindrien les en sòl no urbanitzable, d'acord, que serien aquestes quantitats més grans de megawatts que necessitaríem, que serien aquests quasi 20.000 megawatts en fotovoltaica, i després aquests 23.000 i escaig en eòlica. Això una miqueta seria el full de ruta que tenim com a Catalunya, val, de les necessitats de demanda energètica que tindrem en un futur. Per poder arribar a tot aquest a totes aquestes instal·lacions, aquestes noves consums, s'està també redactant el Plater. El Plater és un pla territorial sectorial, vale, que s'està redactant en aquests moments, i el que pretén el Plater és ser l'instrument per desplegar totes aquestes per desplegar totes aquestes energies renovables dintre del territori català. El Plater sobretot es centra en tema de fotovoltaica i eòlica, val? Aquí ja sé que estem parlant de biomassa, però diguem que en aquest cas el Plater no contemplaria la biomassa. Sí que donarà normes i recomanacions per les noves centrals o de biomassa, de biogàs, que es puguin haver, però no les definirà dintre del Plater. Val?
Llavors, una miqueta, com us comentava abans, no? El pla va alineat amb els objectius de la Proencat, que al final és realment on volem arribar. I el pla sí que també treballarà en sòl urbanitzable i en sòl no urbanitzable. Val? Pretén també ser un instrument d'agilització per a tots aquests tràmits, sobretot en sòl no urbanitzable, que són els més feixucs, per agilitzar tota la tramitació i que puguin agilitzar el tema de les ubicacions de les plantes i del funcionament d'aquestes noves plantes d'energia renovable que necessitarem per fer front al consum. Una miqueta això és el que us deia, no? Ja es detectaran unes zones propícies que tindran uns avantatges administratius diferents, ja sigui perquè realment no estaran exempts de presentar una avaluació d'impacte ambiental o simplement perquè hi haurà els tràmits més administratius d'aconseguir permisos més accelerats. Això donarà un impuls a tot aquest desplegament d'energies renovables que necessitem arreu de Catalunya. Si ara ja ens centrem una miqueta més en les comarques de muntanya, aquí us porto un petit resum d'un estudi que va estar encarregat per la Diputació de Lleida sobre el potencial d'energies renovables de les terres de Lleida, el Pirineu i Aran. Val? Les dades que tenim aquí són de l'Alt Urgell, val? No serien de tota la província de Lleida, i el que veiem una miqueta és el mateix que ens deia la Proencat, no? El consum previst, que evidentment està previst que augmenti, d'aquests 79 actuals fins als 174 que es pronostiquen d'aquí al 2050. I després una miqueta el que es porto és un mapa així més visual per veure quina capacitat, segons l'estudi de quilòmetre zero, tenim com a territori per assolir totes aquestes energies renovables. En aquest cas, el mapa fa referència a tema de fotovoltaica. L'estudi aquest a quilòmetre zero fa una avaluació de les energies tant eòlica com fotovoltaica. En el cas de l'eòlica no en parlaré perquè segons l'estudi l'Alt Urgell no és una comarca que pugui acollir aquest tipus d'energia, però sí de fotovoltaica, tot i que com veiem tampoc és que segons l'estudi de quilòmetre zero pugui assolir grans potències com ara si ho comparem amb el sud de la província. Val? Vale, doncs ara ens preguntarem què està fent la comarca de l'Alt Urgell. La comarca de l'Alt Urgell, m'agradaria parlar dels PAES, que és el pacte dels alcaldes per l'energia i el clima. És un pacte on els municipis es subscriuen voluntàriament, val? No és cap obligació, i el que pretén és donar uns compromisos com a municipis per la reducció de gasos d'efecte hivernacle. Val? En el cas de l'Alt Urgell som 19 municipis i dels quals 10 estan adherits en aquest pacte del PAES. Què implica això? Doncs per estar en el pacte del PAES cal un pla d'accions, val? Amb tota una sèrie d'actuacions que es portaran a terme, que es té el compromís de dur a terme per disminuir aquestes emissions de CO2 i al final també adaptar-nos al canvi climàtic. Val? Llavors, bueno, una miqueta que perquè veieu dels 19 municipis que té l'Alt Urgell, com deia, 10 estan adherits. Per tant, 10 dels municipis de l'Alt Urgell tenen un full de ruta i unes accions a dur a terme d'aquí al 2030, en aquest cas, als PAES, per poder assolir la feina en matèria de transició energètica. Ja després, per últim, m'agradaria parlar-vos d'un projecte que està liderat pel Consell Comarcal de l'Alt Urgell. És el projecte Impulsa Energia, val? Que és un projecte que també ha estat cofinanciat amb fons FEDES i juntament amb els municipis de l'Alt Urgell. Com va començar aquest projecte? Bé, des del Consell Comarcal es porta anys treballant en temes de millora d'eficiència energètica, d'acord? I es va detectar que, com la gran part de municipis de Catalunya, hi havia un gas bastant important de que ve a ser de l'enllumenat dels equipaments públics, ja sigui els equipaments interiors com tant l'enllumenat exterior. Llavors es va veure necessari que es fessin actuacions de millora d'eficiència energètica per tal de reduir aquests consums amb energia.
primerament pel consum d'energia i després també econòmicament, no? Perquè suposa una despesa bastant gran per a tots els consistoris, no? Doncs bé, aquest projecte ha estat en marxa durant 4 anys. L'any passat es va finalitzar, diguem, es va acabar d'executar el projecte de canvi d'enlluminària. I una miqueta és això. S'ha fet un canvi de llums convencionals a llums LEDs a quasi tots els municipis de l'Alt Urgell, la qual cosa ha permès reduir el consum d'energia en més d'un 50%, d'acord? I d'altra banda també s'ha treballat en l'enllumenat interior dels centres del CAU, del Consell Comarcal, del CEDEAP i de l'EDER. I per últim, una miqueta ja enxerxant amb el que ara continuaran els companys, també es va promocionar la xarxa de calor, d'acord, que tenim que hi havia al centre del CAP, al CAP de la Seu, d'acord, que ells ja anaven amb caldera de biomassa, i el que es va fer va ser una xarxa de calor perquè pogués abastir tant una part de les instal·lacions del CAU, del Consell Comarcal, com del CEDIAP. I no res, aquesta és la presentació que us portava. Com a comarques de muntanya tenim molta feina a fer, també tenim unes casuístiques molt diferents perquè, bueno, tenim molt de territori protegit, tenim nuclis molt disseminats, molt disgregats, i necessitem, bueno, unes polítiques poder de muntanya més que discriminin positivament, perquè tal que puguin afavorir tot aquest canvi en transició energètica. Simplement per ficar un petit exemple, no? El nostre company que ha parlat de comunitats energètiques, vosaltres sabeu que les comunitats energètiques poden compartir amb un radi de 2 quilòmetres, la qual cosa aquí no ens va bé, perquè tot el que us comentava, els 100 nuclis estan disseminats, necessitem que aquests 2 quilòmetres puguin avançar una miqueta més per poder abastir més població i poder engrescar més a la població, fer aquesta aventura, per així dir-ho. Bé, res més a afegir. Moltes gràcies a tots i gràcies als organitzadors per la jornada que heu organitzat. Moltes gràcies.